Feia molts anys que amb l'Helena havíem parlat amb la meva dona d'acollir, sempre ens havia passat pel cap i vam trobar que l'any passat era el moment, que teníem els nens amb una edat que potser podien interactuar més amb el nen saharaui. I perquè tenim, per sort, doncs tenim la sort de que no ens falta de res, que les coses ens van bé i també una manera de compartir, de poder compartir amb algú que no li va tan bé o potser que té més mancances, no? que els nostres fills, doncs, poder donar-li a un altre nen coses que no en té potser el seu país. No? Amb la idea amb la que vam decidir d'acollir un nen, doncs, que era doncs, per compartir amb ell i perquè els nostres fills doncs, veiessin doncs, que hi ha alguna cosa més, no? Fora d'una mica la bombolla amb la que ells viuen, i, doncs, va ser super, super positiu. No sé si va ser sort, però va venir un nen doncs, que es feia molt estimar, era molt carinyós, era un encant, la veritat que ens ho va posar molt fàcil. I a mi doncs, em costava una mica el tema de fer una adopció i llavors vam trobar que el terme mig doncs, era fer una acollida i bueno, trobar a veure com ens plantejàvem, no? El conviure amb una persona que allà tenia dos fills biològics, no? Doncs conviure amb algú i la veritat és que ha sigut molt fàcil, vull dir, ells l'han tractat doncs, com un mes i ha sigut molt bé, ens hem adaptat. Vull dir, ells, per exemple, dormen junts a la mateixa habitació i van posar un llit més, van dormir els tres cada nit junts a la mateixa habitació. Posem en contacte amb l'associació, vam parlar amb el Francisco, que va ser qui ens va passar els papers per fer els tràmits d'acollida, vam fer un parell d'entrevistes i esperar que després dels papers que arribés el nen, que va arribar a principis de juliol i vam marxar a principis de setembre. El Zacaria està en un campament que es diu de Tindur, no? Al Sàhara, i res, té 11 anys, farà aquest any, igual que el Sergi, que el nostre fill gran, i tot i que sembla com la Berta, perquè són molt petitons, perquè tot i l'edat que tenen són més petits, i també molt més infantil, no? Que el nostre nen gran, és més semblant a la Berta que no pas al Sergi. I molt contents, un nen que es fa estimar moltíssim, molt maco i bueno, contents de l'experiència perquè per això repetim, estem contents. Comparteixen els casals d'estiu amb els nostres fills i ve de vacances amb nosaltres i com si fos un fill més fa tot el que fem nosaltres en família. Per les vacances ho fa ella amb nosaltres. Els nens van plorar quan va marxar, nosaltres també vam passar malament, es va fer estimar molt i amb ganes de que torni, amb ganes de que torni, moltes ganes. Sí, jo crec que és molt simpàtic, que quan va arribar no ens coneixia i el primer que va fer va ser fer-nos una abraçada per conèixer-nos millor i pues, m'ho vaig passar molt bé amb ell perquè pues, igual que el meu germà era el mateix, com era el meu germà també. Ens parlàvem en gestos perquè no ens enteníem molt bé, però al final ja vam començar a ensenyar-li castellà perquè abans que vingués ens vam preparar com uns rètols que deia en el seu idioma una cosa i en català una en la mateix. Llavors ja sabíem una miqueta com el seu idioma per el que deia. Quan es va anar, pues, com ha dit el papa, pues vam plorar perquè, clar, havíem estat molts dies junts i, clar, pues, al casal també vam estar junts jugant al parc i pues, el vam trobar molt a faltar. Tinc moltes ganes perquè, com ja us he dit, el meu pare, la meva germana i la meva mare. Quan va marxar, des del primer moment ja sabíem que volíem que tornés i ens va fer molta pena que marxés. El que més recordo i que més disfrutava, la piscina amb ell, quan es posava a cantar i a ballar el Despacito, i també que ens va ensenyar una cançó en el seu idioma i ens vam passar molt bé intentant aprendre-les i al final ens vam sortir. Ara ja ens coneixem més i ja sap més el nostre idioma, doncs jugar jocs
als nostres amics, que alguns ja els coneix, que ell ja va fer amics a l'esplai. Anem al WhatsApp de la seva mare i ens connectàvem amb ella. I pues, a vegades encara ens escrivim, ens enviem vídeos. Qui vulgui fer alguna cosa semblant, jo l'animaria molt, perquè és molt gratificant. Al final ho fas amb la idea d'ajudar algú, i tot i que és un tòpic, però és veritat que ells aporten més del que tu els hi dones. Això és cert. Jana. Jana.